ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un cal i talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un cal i talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Aeroport Internacional. Moltes gràcies per volar amb nosaltres. Gràcies a vostè per el vol tan agradable. Tinga esta flor. Moltes gràcies. Vinga, xicots, ja sabeu on anem. Sí. Endavant! Els xiquets cuiners de Viena. Adeu, moltes gràcies. Per fi han acabat tots de dinar. Avui hem tingut més clients a l'hora de dinar que de costum, veritat? I tu a l'hora d'escurar has trencat més plats que de costum. Molt graciós! Vinga, va, ara que ja no queden clients, podem descansar fins a poqueta nit. D'acord! Yoichi, arreplega això i descansarem una miqueta. Ben pensat. Benvingut. Feia temps que no ens vèiem, Yoichi. Això veu? Eixes ulleres? Soc jo, l'encarregat del departament de cuina francesa de l'associació Motoyuki Shimonaka. Sí, senyor Shimonaka! No sabia que ella havia tornat de França. He aterrat ací este matí. Qui són? Te'ls presentaré. Són alumnes meus i venen d'Àustria. Alumnes d'Àustria? Jo sóc Joachim, encantat. Jo sóc Moritz. Hola, jo sóc Chris. I jo Richter. I jo Toby, molt de gust. Nosaltres som els xiquets cuiners de Viena. Els xiquets cuiners de Viena? Just abans de tornar a casa, els vaig parlar de tu i van decidir vindre a visitar-vos. Sí. Quin honor! No és increïble, Yoichi? Joachim, com a representant del grup Salut als Condeu Mana. Sí. Yoichi Ayoshi, com a representant dels xiquets cuiners de Viena. He de dir-te que estem molt contents de conèixer un jove cuiner com tu. És un plaer! Ai, mare, però què fa? Per què t'has posat roig? És menjar casolà, res d'especial. Espero que vos agradi. Increïble! Quina pinta! Xiquets, ho ha preparat el guanyador del Gran Premi. Aprecieu-ne el valor. Sí! Mare meua, quina vergonya! Mengeu, va! Bon profit! Gràcies per estos regals. Musa del menjar. Ai. No entenc el comportament dels forasters. Vinga, xicots, comencem. Sí, serà un plaer, Yoichi. Va, mengeu abans que es geli.
¡Oh! ¡Qué bo! No té cap problema. Este plat oculta secrets de l'Orient. Quina calidesa! El mos es desfà en la boca. L'hamburguesa, l'entrecot, està tot boníssim! Yoichi, com sempre, els teus plats són de primera qualitat. No n'hi ha per a tant. Yoichi, Digues. tots els teus plats ens han transmès una sensació de calidesa. Esta truita, per exemple. Has agafat un plat típic d'Occident i l'has millorat amb idees pròpies de l'Orient. Ja ves que vos agrada ser creatius amb els nostres plats. Ara bé, no m'agrada la idea de limitar esta truita a la condició de simple aperitiu. En la nostra escola de cuina de Viena no sols aprenem cuina tradicional, sinó també noves possibilitats per a perfeccionar els plats. Per exemple, hem creat unes postres que utilitzen la truita com a base. Unes postres de truita? Això ja és massa. En la cuina no ha d'haver límits. Jo no vull limitar la truita i que sempre siga un plat salat. Ja veureu quines postres més bones. Amb passió i originalitat. Tu també podries preparar unes postres amb truita. Amb truita. Sense limitar-me als sabors salats. Truita. Reconec que em resulta difícil imaginar-me unes postres amb truita. No entenc per què. Pensa que així al Japó vos mengeu el gelat fregit? El gelat fregit. És veritat. És una manera d'utilitzar-la rebossat amb un aliment que no és salat. I té raó. Al Japó servim gelat fregit per a les postres. Però és cert que es poden fer unes postres a partir d'una truita? Ioachim! Tens tota la raó del món. Un cuiner pot preparar qualsevol cosa si té bones idees. I pensant-ho bé, la base d'una truita són els ous, i amb els ous es poden fer infinitat de plats. Ja no me'n recordava. Yoichi, m'agradaria tastar unes postres de truita perquè no ens en fas unes ara. Ara mateix no és possible. He de pensar com fer-les. Però t'assegura que em faré prompte. I tan bon punt les tinga, t'avisaré perquè sigues el primer a tastar-les. Yoichi, vull demanar-te un favor. Si al final prepares les postres de truita, Joachim! m'agradaria comparar-les amb les postres que hem inventat els xiquets cuiners de Viena. Ens faria il·lusió comparar el nostre nivell com a cuiners amb el d'un guanyador del Gran Premi de Cuiners del Japó. Seria un gran honor per a nosaltres. Ui, això no m'ho esperava. Yoichi, Yoichi. deixa que aprenguem de tu. A mi em sembla una bona idea, Yoichi. Tindràs l'oportunitat de comparar-te amb cuiners de la teua edat. Potser tu també aprendràs alguna cosa. Crec que, com a mínim, hauries d'intentar-ho. D'acord, tenim una batalla de sabors en marxa! Yoichi! A per totes, Moritz! Tracte fet! Esperava una cosa per l'estil des del moment que vaig decidir presentar a Yoichi els xiquets cuiners de Viena. Un moment! M'imaginava que estaries així, Shimonaka. Senyor Marui, què passa? No em parles amb eixe to, Yoichi. Què ha passat, Shimonaka? Hem anat per tu a l'aeroport i no t'hem trobat per cap lloc. Et demane disculpes, Marui, però és que els meus alumnes, els xiquets cuiners de Viena, han fet este viatge amb la intenció d'aprendre coses sobre el Japó. I també tenien moltes ganes de conèixer Yoichi, que té la seva edat. Per això hem vingut directament ací. Ja la tenim. Ja està Yoichi amb la mania de competir amb tot el qui troba. No patisques, Marui. Estos xiquets no ens causaran cap problema, te ho dic jo. Tenen el cor pur i els ulls brillants per la il·lusió. És veritat. I el rei del gust, on està? Com que ja han acabat les classes, deu estar en el despatx. M'agradaria demanar-li disculpes per haver-me'n anat de sobte sense dir res. Shimonaka. Rei del gust, lamente de tot cor el meu comportament. Estic disposat a assumir la meva expulsió de l'associació si és el que decidís. T'ha servit el viatge? Com?
Et pregunte si t'ha sigut útil estar un temps fora. Sí, senyor. França és la meua segona pàtria. Vaig tornar allí amb l'actitud d'un principiant per aprendre-ho tot de nou. No sols la tècnica, també l'actitud. En eixe cas no hi ha cap problema. Shimonaka, és possible que el teu comportament hagi sigut egoista. Però si al final de tot això t'ha servit per a evolucionar com a persona i com a cuiner, jo no posaré cap objecció. Espere que el cas après siga beneficiós per a l'associació. Oh, rei del gust! Li jure que no oblidaré mai eixes paraules. Una altra cosa, Shimonaka. Els joves cuiners de Viena que han vingut amb tu, on estan ara? M'agradaria conèixer aquests joves que han fet un viatge tan llarg per a conèixer el Japó. Els xavals? Estan amb Yoichi i els seus amics. Digueu creïlla! Què vos sembla la visita a Tòquio? Molt interessant. Està plena de contrastos entre els mons oriental i occidental. Com més coses veiem, més ens interessa. Perfecte. Vos avellis que fem una altra volta? D'acord! A pesar que s'enfrontaran en una batalla de sabors, es porten molt bé, eh? Millor per a tots. Mitsuko, Shigeru! Què cara en feu? Va, que ens n'anem! Espereu-nos! Què és això? En este llibre està explicat tot el que hem après de cuina fins ara. Un dels objectius del viatge és ensenyar als japonesos la cultura culinària europea. Fins ara, tot el que hem conegut de la cuina japonesa ens ha semblat fantàstic, però jo crec que l'europea porta avantatge en molts sentits. Per això ens agradaria utilitzar este llibre per a transmetre als cuiners del Japó les meravelles de la cuina europea. Este llibre... és del mestre Jean-Pierre de Moustaki. Digues, Yoichi, què penses fer amb tots eixos ous? Tu què creus? Els usaré per a fer truites. Però si n'hi ha molts i els xiquets de Viena només t'han demanat que en facis una. No els utilitzaré tots. Seleccionaré els que em semblen més adequats per a preparar la recepta. De tots estos... Només en triaràs uns quants? Teniu paciència, ja ho veureu. Bravo! Avui vos ensenyarem un truc molt pràctic i molt senzill de realitzar. Què s'ha de fer per a seleccionar els millors ous d'entre els que tenim? Primer de tot, posem sal dins d'un perol ple d'aigua. Després fiquem els ous dins de l'aigua amb sal. Els que tenen el rovell més menut, és a dir, els més vells, floten cap a la superfície. En canvi, l'ou que se'n va directament al fons és el més fresc. De manera que ja ho sabeu, quan els ous formen part del plat principal, trieu-ne els millors. Ai! Que em creme! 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 Xapó! I ja has pensat quins ingredients li posaràs a la truita? Carabassa i mandarines i uso, segur que vols preparar unes postres. I com a sabor extra, l'has trobat ja, mare? Fill, estàs segur que vols posar-li això a la truita? Tranquil·la, si tot va com imagine, obtindré unes postres de truita delicioses. Sé que és possible! La truita no ha de ser sempre salada! Disposeu de 60 minuts per a preparar les postres de truita. Em brinde a fer de monitor del grup de xiquets cuiners de Viena. Et sembla bé, Yoichi? Molt bé, cap problema. Tareme, t'importaria fer el senyal perquè comencen a cuinar? Qui, jo? No entenc res de res, però bé, si vols jo... anem allà! Disposeu d'una hora per a preparar les postres. Comenceu a cuinar ja!
Vinga, amb tota la vostra ànima. Quina meravella! Avant! Danseu, xiquets cuiners de Viena! No em deixaré vèncer! Vinga! Ja està quasi a punt, cor de Viena! S'ha acabat el temps! Com que els dos grups ja han acabat de preparar les truites, ara... Qui farà de jutge? Has pensat en algú? No patisques. He parlat amb la persona més idònia perquè faça de jutge. Endavant! Perdoneu-me si arriba tard. Rei del gust? I una altra volta el iaio per ací. Yoichi, un poc més de respecte. Bé, tot seguit procediré a tastar les postres de truita que han preparat estos joves. A veure, començaré amb la truita dels xiquets de Viena. Rei del gust, és la truita més bona que hem après a cuinar. Esperem que li agrade. Anem allà. Heu caramelitzat la fruita i després l'heu embolicat amb una capa fina de truita. La dolçor del gelat calet i espès que heu utilitzat com a salsa m'impregna per complet el paladar. Este conjunt de sabors em transporta als carrers de Viena. Sabors que em porten a la memòria la meua infantesa. Un sabor pur i dolç, sense més pretensions. No sabia que en este món podia existir un sabor com este. Espereu, xiquets, espereu! Va, veniu ací i digueu-me una cosa. D'on prové este sabor tan eixit? D'on ve este sabor? D'on prové un sabor tan exquisit? D'ací? D'ací? Dis-me-ho tu! O tu! Acaba de descobrir el secret que amaguen les postres europees. Esta truita està molt, molt bona. Yoichi, què et sembla la nostra truita? Dubte que hi hagi cap dolça capaç de superar-la. Joachim! Vosaltres ho heu dit també. La cuina és passió i originalitat. Jo he aplicat els meus coneixements i les meues idees en la creació de la truita més bona que he fet mai. M'agradaria que no em jutjareu abans de tastar-la. Molt bé. Ara tastaré la truita que ha elaborat Yoichi. Note la fragància de la mandarina en la superfície. Ha farcit la truita amb una espècie de confitura de carabassa i ha utilitzat prunes àcides per a compensar l'excés de dolçor de la crema. I amb aquestes fulletes de prunera ha aconseguit una gran harmonia de sabors i el resultat és... Rei del gust, què té? Què li passa? Marui! La truita de Yoichi. Vull que la tasten també els xiquets de Viena. Sí, senyor. Esta és la truita?
Quin sabor! Té un sabor fantàstic, una aroma deliciosa. I esta confitura de carabassa conté l'essència del Japó. També ha utilitzat les prunes tan típiques del país. Oh! Gràcies! Espereu-me! Les fulles de prunera aporten fragància i suavitzen el conjunt. És una obra d'art creada a partir d'idees successives. Són les postres de truita més bones del món. Tenen el sabor pur del Japó. Visca la truita! Visca la truita! Visca el Mont Fuji del Japó! Yoichi, la teua passió és meravellosa. Tens tota la nostra admiració. Nosaltres ens hem limitat als ensenyaments del llibre i hem oblidat una cosa molt important, la creativitat dels ingredients. Busquem la perfecció i no arrisquem res quan preparem el farcí de la truita, ja que utilitzem fruita en almíbar. Tu has buscat ingredients frescos que li han donat un sabor únic i inimitable, genuïnament japonès. Reconec la nostra falta d'iniciativa. A partir d'ara tots procurarem ser més originals encara, d'acord? Yoichi. Yoichi, els has obert els ulls. No hi ha dubte que eres un digne guanyador del Gran Premi. I també eres un xicot genial. Per als xiquets cuiners de Viena. També ha sigut una bona experiència. Sí, digue'm. Què? Que el mestre Mustaki està al Japó? Shimonaka さんやウィーン少年料理団の敵討ちだと世界のトップシェフジャンピエール・ド・ムスタキが俺に挑戦してきた。ところがシゲルにまんまと乗せられてメニューはなんとお子様ランチ。世界の味と対決だ。次回ミスター味っ子世界最高のお子様ランチ、おいしいよ。No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites la tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia una